que és el que la manera més ortodoxa i més tradicional de fer-ho. Bé, llavors el que van fer és impost per impost, l'IRPF, societats, l'impost sobre la renda dels no residents, l'IVA, els especials amb tots els que hi ha, tabac, és a dir, vam agafar tots els impostos que paguem i li vam restar les transferències que enguany, que ara l'Estat dona a la Generalitat, i vam trobar quina era els ingressos addicionals que tindria Catalunya. Fixin-se que un dels ingressos més importants, perquè l'impost més important que actualment està recaptant l'Estat són les cotitzacions a la Seguretat Social, que venen a representar doncs, pràcticament més de la meitat del total. Quines despeses addicionals? Bé, doncs Catalunya hauria de fer tota una sèrie de despeses addicionals vinculades a estructures d'estat que ara no tenim, hi ha polítiques pròpies d'un estat que ara no tenim, com defensa o fomentar molt més el que és tot el tema d'afers exteriors, etc. I també algunes que ara fa l'Estat i que no les ha traspassat i encara les fa l'Estat doncs bàsicament per motius polítics, com per exemple el pagament de les beques. Les beques encara venen de l'Estat, tot i que la Generalitat té un programa propi, però la majoria encara venen de l'Estat. Doncs bé, aquestes també, òbviament, totes aquestes despeses se suposa que les farem o s'haurien de fer des de la Generalitat, o la Seguretat Social, òbviament. Val? També partim de la hipòtesi de que considerem que es gasten els mateixos diners que gasta l'Estat, és a dir, després ja es veurà, la Generalitat tindrà possibilitat de canviar, però per poder fer aquesta aproximació a la viabilitat, tant mantenim l'estructura d'ingressos com l'estructura de despeses. Val? Bé, aquí també hi ha dos mètodes per imputar les despeses i el que hem fet és, per cada programa i subprograma de despeses, analitzar bé quin dels dos mètodes utilitzem. Per exemple, en el cas de defensa, no hem imputat a Catalunya el que l'Estat gasta a Catalunya en defensa, perquè gasta molt poc, perquè tota la major part de la despesa de les capitanies, dels quartells i tot això estan fora de Catalunya, aquí en tenim molt poc. Hem suposat que Catalunya, en aquest cas, gastaria el que l'Estat espanyol gasta en euros per habitant. Si l'Estat espanyol gasta, no sé, ho dic ara, puc dir un disbarat, 600 euros per habitant, doncs Catalunya gastaria el mateix. Val? És a dir, hem fet aquest supòsit, que això seria l'aproximació que li diem del flux del benefici. El mateix en política exterior. En canvi, amb altres, com per exemple pensions de guerra, foment a l'ocupació, etc., sí que atribuïm a Catalunya el que realment l'Estat gasta a Catalunya. Per tant, el que hem fet és tota una feina de destriar programa per programa, veure quina seria la millor mètode per imputar a Catalunya aquesta despesa addicional. Val? Això també ho hem calculat per tots els organismes autònoms i bueno, al final ens hem quedat que, de fet, molts organismes autònoms no tenen sentit per Catalunya, perquè Catalunya ja els té, no sé, l'Institut Nacional de Meteorologia doncs no cal que l'imputem a Catalunya perquè Catalunya ja té el seu Institut de Meteorologia, o l'Institut Nacional d'Estadística no m'imputa res a Catalunya perquè a Catalunya ja tenim l'IDESCAT, l'Institut d'Estadística de Catalunya. Segur que s'haurà de reforçar, però no caldrà crear una estructura nova. Val? Només hem considerat dos, que aquestes sí que creiem que són les més rellevants en termes econòmics i que sí que s'han de fer. Una és l'Agència Estatal de l'Administració Tributària, que tot i que a Catalunya ja hi ha l'Agència Catalana, s'ha de reforçar moltíssim perquè l'Agència Catalana no gestiona els grans impostos que són els que donen la major part de la recaptació. Per tant, hem de crear una Agència Tributària Catalana molt més potent de la que tenim. I el Consell Superior d'Investigacions Científiques, que també caldria incorporar-lo. Després està tot el tema de la despesa de la Seguretat Social, que bàsicament són les pensions. Les pensions de jubilació, les pensions per incapacitats i les pensions per desocupació, per prestacions d'atur. I també hem calculat com a despesa addicional la part de la inversió que fan les empreses públiques de caràcter més inversor d'infraestructures. No? I hem calculat doncs, que Catalunya hauria de gastar el que l'Estat ha estat gastant aquests anys, o millor dit, aquestes empreses públiques, a Catalunya. Val? Bé, tot això ens dona un total d'unes despeses que estan al voltant dels 35.000 milions. Si mirem els ingressos addicionals,
que de mitjana per aquest període 2006-2009 venen a suposar uns 49.000 milions d'euros que tindria la Generalitat de mes a mes. I mirem les despeses addicionals que hauria d'assumir com a estat propi, que venen a ser 35.400 euros, ens dona que la diferència és un guany de 13.600 euros. Per tant, els ingressos que obtindríem serien molt superiors a les despeses que hauríem de fer, mantenint, repeteixo, la mateixa estructura d'ingressos i de despeses, però és per tenir una aproximació més fiable. I això va suposar el 7,1% del PIB. Per tant, és evident que hi ha un guany fiscal important. De fet, clar, amb el dèficit fiscal que tenim, doncs era lògic que ens donés un resultat d'aquest tipus. No hagués estat, no se sostindria tenir un resultat diferent. Llavors, amb aquest guany fiscal, què és el que es pot fer? Doncs, òbviament, a partir d'aquest guany es poden rebaixar impostos, es pot incrementar els serveis públics, es poden construir infraestructures que fins ara no s'han construït i que estan minvant el potencial econòmic de Catalunya, es pot eixugar el dèficit de la Generalitat, etc. I, a banda d'això, òbviament, tenir la possibilitat de dissenyar tots els instruments de política econòmica d'ingressos, és a dir, d'impostos i de despeses, doncs dona una potencialitat de creixement molt més important, perquè des de la proximitat es poden fer moltes polítiques d'impuls econòmic que no des del govern central, que les fa per tot el territori i d'una manera homogènia que a vegades doncs, no encaixa prou bé amb les necessitats que tenim en el nostre territori, i això es veu perfectament amb el tema de les infraestructures. Per tant, és evident que tindríem un guany fiscal doncs, al voltant del 7% del PIB, dels 13,5 milions d'euros. Una altra de les preguntes que ens fèiem a l'inici és: podríem pagar les pensions? Aquesta és una qüestió important, sensible. Alguns polítics hem sentit dir que Catalunya no podria pagar les pensions dels seus jubilats i ens agradaria avui desmentir-ho, i desmentir-ho amb arguments sòlids com són doncs, les dades que surten de la Seguretat Social. En primer lloc, cal dir que el sistema que tenim de pensions és un sistema anomenat de repartiment, no de capitalització. Això què vol dir? Doncs vol dir que les pensions que cobren actualment els jubilats les paguen, provenen de les cotitzacions que paguen els treballadors, les persones que estan en actiu. No és un sistema de capitalització, no és que cada pensionista tingui doncs, un capital a Madrid i que d'aquell capital li vagin pagant mensualment la pensió. No, sinó que la pensió prové dels treballadors, de les persones que estan actualment treballant. Què vol dir això? Doncs que mentre a Catalunya hi hagi persones treballant en actiu, hi haurà ingressos per poder pagar les pensions. No ens hem de refiar que el capital ens el traspassi a Madrid, perquè molta gent potser té la percepció de que com que ha anat cotitzant durant els llargs dels anys, doncs sí que s'ha fet un capital i que aquest capital doncs, està a Madrid i si som independents quedarà allà i qui li pagarà la pensió. No és un fons de pensions el sistema que tenim. Això sí que doncs, els fons de pensions privats que tenim en el banc funcionen així, però el nostre sistema no. Per tant, mentre hi hagin persones actives, treballadors que cotitzin, hi haurà recursos per pagar pensions. Ara, vostès em podran dir, però potser doncs, Catalunya no té els treballadors suficients o aquestes cotitzacions que es paguen a Catalunya no són suficients per pagar les pensions. Doncs anem-ho a veure. Bé, en aquest quadre tenim els ingressos menys les despeses de la Seguretat Social, és a dir, el saldo, el que queda després de pagar les pensions. Ingressos, paguem les pensions, què ens queda?
vegin que hi ha una sèrie d'anys, des del 95 al 2010, hi han tres columnes. Una és Catalunya, el saldo que queda a Catalunya. Una altra és Espanya sense Catalunya i el total, que seria doncs l'estat espanyol. Bé, algunes d'aquestes xifres, que són doncs milions d'euros, tenen a davant un signe negatiu, tenen aquesta ratlleta. Això vol dir que quan hi ha davant un signe negatiu, vol dir que les despeses han sigut superiors als ingressos en aquests anys. O sigui, que no hi ha hagut un superàvit a la Seguretat Social. Com es va finançant això? Doncs s'acudeix a el que es diu el Fons de Reserva de la Seguretat Social, que són recursos doncs, que estan allà per anys en què doncs, hi hagi dèficit, o l'Estat doncs, ha de finançar el dèficit amb endeutament. Bé, però què veiem aquí? Doncs si ens fixem en la columna que diu Catalunya, veiem que el 95 i 96 Catalunya va tenir dèficit a la Seguretat Social, igual que Espanya sense Catalunya, perquè eren anys de crisi també, com ara. Per tant, les cotitzacions es van disminuir degut a que hi ha menys gent que treballa i per tant es cotitza menys, però en canvi les pensions persisteixen i va haver un saldo negatiu. Ara, els altres anys veiem que sempre Catalunya té un saldo positiu, vol dir que li sobren diners. Les cotitzacions que paguen els catalans menys les pensions que reben els pensionistes catalans té un saldo positiu, sobren diners. I això passa fins al 2009 i 2010, que torna a haver-hi un saldo negatiu, la crisi que tenim actual. Tenim un saldo negatiu a Catalunya i també a Espanya sense Catalunya. Ara bé, mirem què passa a Espanya sense Catalunya i veurem que quasi bé tots els anys hi ha un signe negatiu. O sigui que Espanya sense Catalunya no té suficients recursos per pagar les pensions. Aquí, una altra cosa que vull dir, és que hi ha totes les prestacions de la Seguretat Social. Jo em refereixo a pensions perquè és la manera més vulgar de dir-ho, però aquí tenim tot el sistema de la Seguretat Social. També hi ha les prestacions d'atur i totes les pensions, ja sigui de funcionaris, gent que hagi contribuït a través de la MUFACE o treballadors que hagin estat al sector privat, en tot el sistema de la Seguretat Social. Només veiem que Espanya va tenir saldos positius doncs, els anys del boom econòmic, com van ser doncs, del 2003 al 2007. Va? Una altra qüestió que també voldria subratllar és que fins i tot els anys que Catalunya té dèficit en la Seguretat Social, en termes relatius, és molt més baix que el que té Espanya sense Catalunya. Aquí ens fixem només en el 2009 i 2010, a dalt està la xifra en milions i a baix la segona fila en euros per habitant. I veiem doncs, que aquests dos anys Catalunya va tenir un dèficit, ja ho sabem, però era només de 450 euros per habitant, en canvi a Espanya de 1.217 euros per habitant. Per tant, també en termes relatius el dèficit de Catalunya és més petit. Però anem a veure què ha passat durant aquests anys, del 1995 al 2010. Imaginem que Catalunya hagués estat independent en aquests anys. Doncs Catalunya, en aquests anys, hagués acumulat un saldo positiu de quasi 25.000 milions d'euros. És a dir, algun any hagués tingut dèficit, però aquest dèficit es hagués pogut compensar amb el superàvit que tenia els altres anys. Fixem-se, doncs, Catalunya, amb aquests 16 anys, del 95 al 2010, un saldo, un superàvit
li haguessin sobrat 25.000 milions d'euros, que això vol dir 3.285 euros per habitant. I això doncs, es pot constituir com fons de reserva per quan venen períodes de crisi i doncs, hi ha resultats negatius. En canvi, Espanya sense Catalunya té un resultat negatiu. Per tant, són els catalans que estan pagant les pensions de la resta d'Espanya. Per això, diu, els pensionistes, si som independents, no podran cobrar la pensió. Al contrari, potser si seguim amb Espanya no la podrem cobrar. Bé, aquests doncs, són els números. Una altra qüestió, naixeria Catalunya molt endeutada? També doncs, es diu que si ens independitzem haurem de sumar, d'assumir una part del deute que té l'estat espanyol, que com sabem doncs, cada vegada va creixent més. Per saber què ens tocaria, hauríem de negociar amb l'Estat. Aquí hi ha un conveni, que és el conveni anomenat de Viena de 1983, que és un tractat internacional que regula quan un territori s'independitza amb un estat, com es tenen de repartir tant els passius com els actius, perquè ens hauríem de repartir el deute, però també ens hauríem de repartir els actius. Què vol dir els actius? Doncs el que són edificis que té l'Estat, accions que pot tenir l'Estat amb empreses públiques, etc. I aquest conveni diu que s'ha de trobar un criteri just per repartir aquests actius, aquests passius. Imaginem que el que són els passius, el deute de l'Estat, doncs es podria repartir segons el pes de la població. Si Catalunya, doncs la població catalana representa el 16% de la població espanyola, que assumissin el 16% del deute espanyol. Txèquia i Eslovàquia, quan es van separar, ho van fer d'aquesta manera, ho van fer segons el pes percentual de la població de cada territori. Un altre criteri seria segons el pes econòmic de Catalunya, que seria doncs, el pes del seu PIB, que representa aproximadament un 19% del PIB total espanyol. Ara bé, el criteri que podria semblar més just seria doncs, assumir el deute en proporció a la despesa que el govern central ha fet a Catalunya. Perquè, esclar, per què hem d'assumir nosaltres el deute de l'AVE que s'està fent cap a Galícia? Si és una infraestructura que no doncs, beneficia els catalans. Per tant, un criteri més just, al nostre entendre, seria aquest, no? Assumir la despesa, assumir el deute que està relacionat amb la despesa que ha fet l'Estat a Catalunya. Que aquesta despesa doncs, té un pes d'un 14%. Del total de la despesa que fa l'Estat, un 14% ve a Catalunya. Bé, això doncs, quin endeutament suposaria? Doncs això suposaria que imaginem que s'agafa la pitjor de les hipòtesis, que seria assumir un endeutament en funció del nostre pes econòmic, que és el 19%, per tant seria la hipòtesi menys favorable per Catalunya. Doncs això voldria dir que ens tocarien uns 124.000 milions d'euros en deute. Aquest seria el deute que assumiríem de l'Estat, que sumats al deute que ara té la Generalitat, que són uns 46.000 milions, i el dels governs locals, municipis, diputacions, que són uns 6.000 milions, això voldria dir que Catalunya naixeria amb un endeutament d'uns 176.000 milions, que aproximadament és el 80% del PIB català. Això és molt, això és poc,
Bé, això és una xifra alta, però hem de pensar que Espanya està ja quasi al 100%. Actualment ja l'endeutament espanyol representa el 100%. No és tant la importància d'assumir un endeutament, el volum que pugui tenir. El que és més important és la solvència que pot demostrar l'Estat a l'hora de tornar-lo. Per tant, és a dir, si nosaltres assumim un PIB, un endeutament, perdó, del 80% del PIB, no es fixaran tant si és del 80 o del 70%, sinó que es fixaran si aquest nou estat, Catalunya, és solvent com per poder-lo tornar. I Catalunya seria solvent, ho hem vist abans amb el que ens ha explicat la Marta. Tindríem ingressos, molts més ingressos potencials, tindríem un superàvit, la Generalitat no tindria dèficit i això donaria solvència a l'Estat. Què li passa a l'Estat espanyol actualment? Que el problema és que no té solvència. El problema és que s'està qüestionant si l'Estat podrà tornar aquest endeutament. Per això la prima de risc alta. Ens fan pagar molts interessos quan ens endeutem perquè l'inversor no es fia que li podem tornar el deute. Però amb tot i això, també hem de pensar que ens hem de repartir els actius, és el que he dit abans. No només ens hem de repartir el deute, ens hem de repartir les accions que té l'Estat en empreses públiques, les reserves que té el Banc d'Espanya. El Banc d'Espanya doncs, té reserves, té l'or, el famós or del Banc d'Espanya, encara n'hi ha. Ens hem de repartir les infraestructures, els edificis. El Tractat de Viena diu que tot el que serien doncs, infraestructures immobles de l'Estat en territori català passarien immediatament a ser propietat del nou Estat. Això per un criteri territorial. Però llavors ens hauríem de repartir doncs, aquests altres actius. I això representaria aproximadament un 38% del PIB. Clar, assumiríem un 80% de deute en relació al PIB, però si tenim uns actius que són el 38% del PIB, en termes net, doncs la situació no seria tan desfavorable. Clar, això estem suposant aquí que doncs, hi ha una negociació, estem portant a terme doncs, un procés negociat d'independència. Esclar, ens podem preguntar, i si l'Estat no vol negociar, i si doncs, Catalunya ha de declarar-se independent unilateralment i no hi ha negociació, però esclar, potser l'Estat espanyol, si arriba a aquest terme, també li interessa negociar amb Catalunya, perquè potser li interessa que Catalunya...